Jo pensava, esta dona, quines paraules més estranyes que diu i tal, no? I clar, i jo que he estudiat en castellà per qüestions d'edat, en la meva època el valencià no se donava, quan vaig vindre de la mili, com tenia una germana que també és mestra i m'escrivia cartes en valencià, i jo per allò de no fer faltes, jo no sabia, li contestava en castellà, i ara de vegades alguna carta que conserve ho llisc i no me reconec, jo escrivint en castellà, això ho escrivia jo. I clar, la meva germana és la que també m'ha conscienciat que jo tenia que estudiar valencià, encara que en aquella època no te donaven cap premi. Tu estudiaves valencià, ni te donaven punts ni res, perquè encara no era abans de l'any 83, no? Com va vindre la llei d'ús i ensenyament del valencià, però clar, de vegades fer les coses sense buscar un premi, però al final igual te'l donen. A mi me van donar la destinació a Borriana l'any 86 en 0 punts, perquè van fer 2 concursos de trasllats en primària, vaig treballar de mestre uns anys, i me van donar a Borriana 0 punts perquè jo tenia el curs de valencià, i el tenia un 4 en aquella època. Però veus, fer aquestes coses, clar, però la consciència me venia de la meva iaia paterna, com dic, perquè totes aquelles paraules que a mi me pareixien estranyes, després jo les vaig aprendre ja quan vaig estudiar valencià. I de fet alguns amics meus me diuen això, pues no sé, pues fleca, això és català, ja la meva àvia que té que ser català, no? Fins que un dia un amic que me diu, Toni, un castellano parlant, me diu, Toni, que el català i el valenciano es lo mismo. Y yo digo, ay, ¿eso por qué me preguntes? No, es que mi hija me ha dicho, pregúntale a Toni que ha estudiado, a ver qué te dice. Y yo digo, pues efectivamente es lo mismo. Y él diu, coño, mi hija también dice lo mismo. Y digo, porque tu hija està estudiando, no? Vull dir que de vegades aquestes coses entren més que per plans institucionals i tal, que de vegades quan obligues, n'hi ha gent que reticent, també ve com la publicitat bona, que és el boca a boca, no? I per tant, si tu vols que la gent s'integri i estudie valencià o faci les coses en valencià, doncs no n'hi ha res més que predicar en l'exemple, publicar en valencià, parlar en valencià normalment, i jo no tinc cap problema quan me ve una persona que no ha estat mai així i tal, i jo també sé castellà, no? I una miqueta d'algun altre idioma, que és com el que diu Toni, que ja m'agradaria a mi tindre un bon nivell d'inglès, que no el tinc, no? O millorar el poc de francès que sé, etc. Però vull dir-vos això, que damunt, i ahir venia la cosa se remata quan un dia llegint el llibre que decí Toni Meneu, de Vicent Franch i Ferrer, El nacionalisme agrarista valencià, me posa a llegir i resulta que des del primer aplec, un assidu als aplecs de la muntanyeta de Sant Antoni, era un germà de la meva iaia paterna, que era seminarista, mossèn Asensio, Enric Asensio Llorca, que va vindre així a tots els aplecs que s'han fer fins al de l'any 23, que si no tinc mal entès s'havia de celebrar a Vila-real, i vaig pensar, això seria el col d'estat de Primo de Rivera, però no, el col d'estat de Primo de Rivera va ser en setembre i l'aplec s'havia de fer en agost, i llegint segons el nacionalisme agrarista valencià no se va celebrar per el caciquisme del Partit Republicà, de Gasset, la Casanya, etc. Perquè així sempre està d'allò que els xiquets estudien història i diuen el carlisme, estaven los absolutistas, los malos y los liberales, ¿no? Que eran los buenos. Però els liberals també eren els jacobins, els centralistes. Dins del carlisme també se reivindicava els furs i aquestes coses, i per això Joan Fuster, per exemple, és fill de carlista. Crec que, si no m'equivoque, la família d'Espujol, encara que després hagin tingut estaques en la seva biografia tan grosses, i no sé, hi havia cert lligam, conforme explica Vicent Franch i Ferrer en els aplecs valencianistes, que així venia també molta gent que eren carlins, molta gent, capellans, seminaristes, gent relacionada inclús en el que després seria la dreta regional valenciana i tal, i pareixeria que estos ciutadans del món i tal, de l'obrerisme, aquestes coses, així era una zona més rural, més agrícola que industrial, tampoc tenien massa força els sindicats obrers, diguem, no sé, si de cas sempre han dit que l'anarquisme és més de zones agràries que l'obrerisme, no? Diguem, la UGT i totes aquestes coses, però clar, encara que després l'esquerra és realment, no? La transició que va ser, l'esquerra ha agafat més la bandera de la reivindicació nacional, i la dreta avui en dia no cal ni parlar-li del que fan, però en aquella època no era una qüestió ideològica de dretes o esquerres, era una cosa més de sentiment, d'aquell nacionalisme romàntic, si voleu passar de moda, però són els que van posar el ren d'este pa que ha seguit creixent i que avui en dia, naturalment, n'hi ha molt de camí per fer, però
alguna cosa sí que no hi ha que ser negatiu, alguna cosa sí que m'ha avançat i avui en dia tenim més joventut que sap escriure perfectament en valencià, o inclús jo tinc amics que no l'han estudiat i mos escrivim per WhatsApp i sempre diu, bueno, no me ringues i tal, no, el meu amic, si faig alguna falteta, i dic, home, així s'aprèn, no? Avui en dia la gent, les xarxes socials, el que vol, molts encara tenen i s'aport de dir, si m'he express en valencià, que és la meva llengua, i faig alguna falta. Jo crec que s'ha de perdre l'aport, si tu eres valencià parlant, expressa en valencià, que algun dia ja aniràs millorant, que per ahir hem passat tots. Bé, no voldria allargar-me més, en definitiva, molt agraït d'estar així, i li passa el torn així a la meva companya. Bueno, moltes gràcies per la teva intervenció, també moltes gràcies als companys d'Acció Cultural i de l'Ajuntament per fer aquest acte amb nosaltres, amb Decidim, per organitzar-lo. I jo crec que és molt important parlar de llengua avui, perquè l'última enquesta d'usos del valencià fou absolutament catastròfica. I jo crec que és molt important trobar-nos, perquè sols pensant col·lectivament podem arribar a solucions que donen resposta a problemes que també són col·lectius. I la pèrdua de la llengua és una pèrdua col·lectiva per al nostre país i per a tot el domini lingüístic. I al cap i a la fi fins i tot per al món, perquè cada vegada que perdem valors i tradicions i cultures, s'estan perdent valors per a tota la societat. I aleshores, què hem de fer? Jo pensava en la plec valencianista, no? Fa més de 100 anys, i jo pensava, bueno, ara parlarem de llengua, però podríem parlar, com ha dit el company, de totes les coses que es van parlar en eixa plec, no? Podríem parlar de com seguim expoliats, podríem parlar de com seguim oprimits com a poble i podríem parlar efectivament dels atacs constants a la nostra llengua. Però jo crec que hem de començar a donar un pas més i dir què podem fer nosaltres des del valencianisme per a capgirar aquesta situació que, com ja he dit al meu començament, pense que és catastròfica. I jo pense que moltes vegades des del valencianisme sols ens veiem a nosaltres mateixos i sols parlem des de les nostres perspectives. I, per exemple, amb la llengua, moltes vegades es reivindica la lluita per la llengua materna, que és molt important, és molt important. És molt important que les persones que tenen de llengua materna el valencià continuen la seva transmissió perquè s'està perdent. Això és clar. Però aleshores hem d'entendre que s'està perdent. A banda d'aconseguir que les persones que tenen de llengua materna continuen transmitint la llengua materna que tenen, també hem de començar a pensar que els castellanoparlants o les castellanoparlants hem de començar a aconseguir que moltes mares castellanoparlants de famílies tradicionalment castellanoparlants, com en el cas meu és la meua. Mon pare és arabòfon, ma mare és castellanoparlant, ells varen triar que jo pogués estudiar en una línia immersiva que ja no existeix en valencià, per a que ara avui la llengua materna del meu fill és el valencià. Però aquí hi ha hagut una decisió ideològica per a fer del valencià la llengua meua i la llengua del meu fill. Moltes llengües estan en perill ara mateix i moltes llengües han estat en perill. Tenim l'exemple del basc. I jo crec que hem de pensar i hem d'imitar estratègies que han sigut exitoses. El basc, ideològicament, s'ha posat en moltes famílies que no parlaven basc i s'està aconseguint fer que una llengua pràcticament o molt en vies de desaparició ara sigui una llengua viva i una llengua que es transmet familiarment. Aleshores, què pense que hem de començar a dir des del valencianisme? Aquí no s'ha deixat de parlar valencià com una cosa meteorològica. És cert que totes les llengües que estan en situació de minorització comparats amb llengües grans tenen problemes. Per exemple, en el Quebec, que parlen francès, la llengua que està projectada a ser la llengua majoritària del món en els propers anys, encaixi tot, tenen problemes perquè estan rodejats de la llengua anglesa, que és una llengua que té molta força.
I ells, malgrat que tenen moltes proteccions, encara així estan fins i tot apavorits dels retrocessos de la llengua francesa al Quebec. Clar, nosaltres podríem tindre-lo molt més difícil, perquè el valencià no té darrere el món de la francofonia ni és una llengua majoritària al món. Però què podem fer nosaltres? Primer, començar a fer l'anàlisi. Al País Valencià es va deixar de parlar valencià per una cosa que es diu franquisme, per una cosa que es diu feixisme. Potser a les comarques del nord no es va notar tant el tall generacional, però si te'n vas a Alacant, que fou l'últim bastió de la República Espanyola, parlar valencià era ser rojos. Parlar valencià podia costar-te molt. Hi havia persones que al carrer deixaven de parlar simplement perquè no sabien parlar castellà. Jo conec el cas d'una dona que fins i tot li deien la muda, i és que simplement no sabia parlar castellà. Però pel por que tenia de la repressió franquista varen deixar de parlar la seva pròpia llengua. Moltes vegades des del valencianisme ni tan sols coneguem la història del que ha passat al nostre país i al sud del nostre país. Nosaltres hem tingut un Guernica, però Pablo Picasso no va fer un quadre. Al mercat d'Alacant es va bombardejar i es varen assassinar a moltes persones. I no es pot entendre la situació de la nostra llengua si no entenem que el franquisme al País Valencià va fer de la destrucció de la nostra llengua una part cabdal de la seva ideologia supremacista. I jo crec que si fem aquesta reflexió és molt més fàcil entendre com podem aconseguir que en llocs on la llengua en qüestió de molt poquet temps ha desaparegut o està pràcticament desapareguda, com és Alacant ciutat, que no tant la resta de les comarques alacantines, però sí una part important, és que quan un castellano parlant de la ideologia que siga decideix passar-se al valencià, està fent obertament un acte d'antifeixisme. I per què està fent un acte d'antifeixisme? Perquè està fent el que Franco va intentar activament que es desfera al nostre país. Podem seguir fent campanyes per la llengua materna, però si fem campanyes exclusivament per la llengua materna, dintre de 50 anys ja no es parla valencià al nostre país. Hem de començar a fer que ideològicament hi hagi persones que facin el canvi cap a la llengua pròpia del nostre país. Ideologia per aconseguir que persones que fins i tot poden estar contra la llengua facin un canvi lingüístic. També necessitat material que la gent hagi d'aprendre valencià. Que per a una persona pense que va ser útil per al seu fill o la seva filla estudiar valencià. I això segurament no l'aconseguirem si dintre de la funció pública no hi ha un requeriment de parlar valencià. Que tampoc pense que la solució sigui simplement requerir i que els xiquets castellanoparlants vegin el valencià com la llengua a la que t'obliguen a estudiar, sinó prestigi, necessitat i immersió. Per què deia que jo puc parlar valencià però que els meus pares em varen posar una línia ara inexistent? Perquè quan estem en una situació on tot és castellanoparlant, fora del món de l'escola, i ja no tens un reducte immersiu, sinó que fins i tot en llocs on abans sols era tot en valencià, ara tenen assignatures en castellà, ens hem tirat un tret en el peu. Perquè hi ha xiquets i xiquetes com jo, que l'únic lloc on tenien d'escoltar i parlar valencià era l'escola. D'entendre que hi ha un xicotet món on es parla valencià, i ara ja no existeix, i això l'hem fet nosaltres. I si no fem aquesta reflexió, serà molt difícil donar solucions cap al futur. No tenim reciprocitat. Jo quan era xicoteta veia Dragon Ball i Sailor Moon, i m'agradaven molt, tant Dragon Ball com Sailor Moon. I s'acabava Dragon Ball en Canal 9 i canviava a TV3 i tornava a veure-lo. I jo no tenia ni idea de les lluites ideològiques sobre la unitat de la llengua o sobre el sexe dels àngels. Jo no tenia cap tipus d'idea. Jo sabia que feien Dragon Ball en TV3 i la posava i l'entenia, i la posava en Canal 9 i l'entenia també, i en ma casa no es parlava en cap accent que jo escoltara en la tele. La meva cosina, que ara té 6 anyets, també filla
d'algerià i de persona castellano parlant, no va tindre això. Ni TV3 ni Canal 9 hi ha un apunt on no es fan gairebé dibuixos en valencià i un TV3 on no es feien dibuixos en valencià. I la gent pobra del nostre país moltes vegades no té Smart TV per a poder triar ahir el que pot veure. I moltes persones del meu barri, d'Orriols, gent pobre, o moltes persones d'Alacant, on està el barri més pobre de tot l'estat espanyol, no tenen Smart TV i no poden veure altra cosa que no hi hagi en la tele analògica, que encara la veu molta gent. Aleshores, si no comencem a fer possible un ecosistema audiovisual en valencià, també haurem perdut. I això està en les nostres mans. Primer, pressionar per a que els nostres polítics facin efectiva la reciprocitat de mitjans de comunicació. 2, pressionar per a que tornen a haver espais d'immersió per a que la gent castellanoparlant, que ara mateix és la majoria, puga tindre i puga aprendre en igualtat la nostra llengua. També un apunt, jo no crec que la immigració sigui problemàtica. De fet, seria un problema que jo pensara això, perquè si no hi hagués immigració jo no existiria. Aleshores jo crec que la immigració és una oportunitat i que quan nosaltres li parlem en castellà a una persona que és de fora, el que estem fent és racisme. Perquè nosaltres tenim la mateixa capacitat que tots per aprendre la nostra llengua. Però si primer nosaltres no fem aquestes reflexions, serà molt difícil capgirar la situació. I què podem fer des de nosaltres, des del valencianisme, que ara estem aquí? A banda de pressionar i de reclamar reciprocitat ara i d'un sistema immersiu per a tot el poble valencià, començar a dir-lo a les persones que són castellanoparlants, però que són d'esquerres i que tenen algun tipus d'inquietud. Que parlar valencià és fer antifeixisme, que és estar activament en contra del que va imposar Franco. I fent això, nosaltres podrem capgirar la situació i està en les nostres mans. Ja està. Moltes gràcies. S'ha embalat, s'ha embalat. Que ens explicarà el que pensa. Crec que Carles me l'ha donat per a veure si deixa de xisporrejar. Bueno, agrair-vos molt que estigueu al solet, aguantant-nos. Té molt de mèrit. I és un goig, és la primera vegada que vinc a la plec, en la tercera vegada que intentem en aquesta edició celebrar-lo, així que alegria doble poder estar així. I jo volia començar perquè la declaració valencianista, jo crec que la gent que estem així haurem sentit parlar d'ella, l'haurem llegit els seus autors, a lo millor inclús en la reedició que va fer la Fundació Nex en una nova proposta quan es va complir 100 anys, però sempre les donasses són oblidades a la història. I jo voldria aprofitar que Maria La Cueva ha publicat Dones i Valencianisme i ha recollit a moltes de les dones que van fer possible aquesta declaració valencianista, encara que no van tindre l'ocasió o la sort de signar-les, com Manuela Agnès Rausell, Josefina Piera, Vicenta Matalí, Milagros Espí, Pilar Monzó, Rosari Soto, Elisa García o Teresa d'Aitana. Això passa freqüentment, l'aportació col·lectiva moltes vegades se perd i ens guanya la desesperança. Jo tinc, perquè és el meu tarannà i perquè és el meu discurs, un posicionament potser un poc més optimista i més positiu que els companys que m'han precedit, la companya que m'ha precedit en l'ús de la paraula, perquè jo confio molt en la força de la gent i en la individualitat i en el que cadascú de nosaltres podem fer. L'enquesta dels usos del valencià va malhumorar a moltíssima gent perquè evidència que se perd, se perden parlants. Però també donava una dada molt significativa i és que estem en el moment en el que més gent entén, llegeix i pot parlar valencià. I fer ús de tot això no podem tirar les culpes als altres. Quanta de la gent que està així té signada una escriptura del que siga, té signat un testament i l'ha demanat en la seva notaria que se faci en valencià?
sí, segur, n'hi ha exemples. Però quanta de la gent que està així, quan té que fer un recurs, quan té que anar a un jutjat, quan contracta una advocada, ho faci en valencià. Quantes vegades nosaltres mateixa fem claudicació i abandonem la llengua? Com volem que la gent més jove, la gent que està socialitzada en el castellà, perquè avui en dia no és aquest món aïllat, sense televisió, que comentava Toni, sense presència migratòria, sense la força de les xarxes socials i dels mitjans de comunicació imperialistes que parlen i que pressionen la globalització sobre una llengua minoritzada, no és aquest panorama, és tot un altre. Per tant, la supervivència de la llengua, el ser irreductibles, que diu Carles en el seu llibre, jo crec que va en el nostre ADN, que va en la nostra consciència de ser pobles i que no està res perdut, ni els missatges catastrofistes, ni l'emergència lingüística, ni la conflictivització de la llengua, crec que vagin a sumar a nous parlants. Ningú vol un conflicte en la seva vida. Si jo he de discutir contínuament per a poder fer ús de la meva llengua, el que faig és renunciar a ella. Per què no? Perquè jo vaig a un bar a fer-me una cervesa. No vull discutir en el cambrer. Ni vull fer un sobreesforç de ser la més simpàtica del poble per a que el somriure i la simpatia suplisca el rebuig d'aquesta persona a atendre'm. Per tant, tot el que és conflicte, tot el que és lluita, no tot el món està disposat a fer-ho. Això som els irreductibles, els que estem disposats a fer-ho. Però la gran massa social el que vol viure és amb normalitat. I jo crec que és molt important que la gent conega els seus drets, que conega que en el valencià pot anar a tot arreu, que pot exigir-lo a totes bandes, que no és cooficial, que és llengua oficial i que, per tant, pots reivindicar-la i utilitzar-la allà on vulguis. I després, tampoc podem descansar-ho tot en l'escola. L'escola ha fet un paper impressionant. Jo soc de la generació que els últims cursos de l'antiga EGB es va introduir el valencià com a assignatura. Ara tenim moltes més, vam passar per l'etapa de la immersió i ara tenim moltes assignatures i moltes troncals i moltes àrees en què està el plurilingüisme i en què la gent s'educa en valencià. Però el que no pot ser és descarregar sobre els mestres, sobre l'educació, el futur del país. Cadascú de nosaltres té una responsabilitat i viure en valencià, treballar, implicar-te en entitats, està molt bé, però en el dia a dia, en la normalitat, encara és millor. Parlar a un emigrant en castellà pot ser racisme, com diu Zaya, pot ser comoditat, pot ser ignorància, però la realitat és que ara estem en una societat multicultural que tindrem que buscar noves eines per a poder que sobre una llengua dominant el valencià siga una opció. I només serà una opció si és una llengua útil. Jo no tinc la tieta que no sabia parlar castellà, però sí que soc de la generació que els pares i les mares decidien educar, no en el meu cas, afortunadament, però sí en el meu ambient, decidien educar en castellà per a que quan les criatures anaren a l'escola ja tingueren aquesta llengua interioritzada i que la llengua útil, la llengua de prestigi, la llengua de la gent que sabia, la llengua culta, era el castellà. I malgrat això, moltíssima de la gent que estem així, que hem sigut educats en això i en més repressió, utilitzem el valencià. Quan aquesta llengua va començar a prestigiar-se. Jo crec molt en la necessitat de prestigiar, de que des de l'àmbit polític, des de referents socials, des de referents mediàtics, s'utilitza el valencià. Les criatures, avui en dia, més que la televisió, utilitzen les xarxes socials. En les xarxes socials, encara que tenen menys competència en el tema de la llengua, si ho fan en català, opten per el castellà
per una senzilla quantia de proporció. Tinc més mercat en castellà, tinc més possibilitats de seguidors, les xarxes socials premien a la gent que me segueix, als vídeos que se viralitzen, per tant, jo claudique i passe al castellà. No veuen la utilitat, no veuen el prestigi, no veuen un feedback, no veuen un retorn positiu per a ells. Per tant, en el moment en què tinguen referències en el que vegin que el valencià siga útil per a ells, el valencià s'utilitzarà. I crec que una de les coses que més pot ajudar ahir, i que crec que és que estem així, estem convençuts, però moltes vegades dubtes si tot el món ho té igual de clar, és el tema de la unitat de la llengua i pensant en un mercat de 11 milions. Perquè jo crec que la dreta sí que, quan parlem de diners, com en aquell moment, sí que ho tenen clar. El corredor mediterrani és increïble que està impulsant-lo el món empresarial i el món de la dreta. No? Quan des de l'esquerra, des del nacionalisme, s'ha parlat de vertebració de país, s'ha parlat de la necessitat d'arribar a Europa, s'ha arribat de millorar el transport de mercaderies, no se'ns ha fet cas. No? Ha hagut un boicot continu i a Madrid entenen que el corredor mediterrani passa per Conca. Però nosaltres no, i ha sigut quan l'empresa i ha sigut quan la dreta s'ha posat en el tema quan s'ha impulsat. La dreta se mou, evidentment, no tant per els nacionalismes, o per el seu nacionalisme, no el nacionalisme minoritari, sinó el dominant, però en aquest cas, clar, se mou per els diners. Però nosaltres pot ser aquesta oportunitat d'unir un mercat i de vertebrar un territori. Perquè el País Valencià, encara que la declaració valencianista aspirava a això i parlava d'això, no? De ser una unitat i d'aconseguir la independència i de parlar i de tindre pròpies institucions i parlar de l'oficialitat de la llengua, que la llengua entrarà en l'escola, tot això ja ho tenim. Tindrem que donar un pas més que ens enfortisca com a poble, que augmenta el nostre autogovern, que augmenta la nostra capacitat de decisió i de formació de la nostra gent. Perquè si no, si el valencià no té aquesta força, és molt fàcil que se perden, no? Que se queden com illes de gent que, bueno, pues tenim l'escola en valencià, tenim el món de la literatura, però no penetra socialment, no fa taca, no fa xarxa, perquè la gent no s'identifica i no ho viu propi. Per tant, la meva aspiració és que arribem a tindre un país valencià en el que parlar valencià, preocupar-te de la teua història, dels teus valors, de la teua cosmovisió del món, no siga un acte de militància, no siga un acte de reivindicació, sinó que siga un acte de normalitat. Crec que tots els que estem ací aspirem a això i jo sols podré integrar al meu veïnat, que no visc en Orriols, visc a Carcaixent, però podria ser el meu barri, el d'Orriols, aspire a que aquest veïnat no em veja com una rara, com la militant, com la presidenta d'Acció Cultural. Això no té importància. El que té importància és que ells s'identifiquen i facin propi els valors de la terra que els acull, integrats en el seu, sense fer cap renúncia, i que la llengua és la transmissora de tots aquests valors, perquè si no no té ningú sentit, i de tota aquesta història i aquest recorregut cultural. Si ho fan seu, si ho troben útil, sumarem. Si no, crearem, com deia Toni, guetos. I jo, evidentment, tant antifeixista com Zalle, com tots els que estem ací, odie els guetos. Així que aspire a la normalitat del país i per això el que demane sempre és que cadascun dels que sí que estem en aquesta militància ens la cregam i no claudiquem. No claudiquem tan fàcilment quan deixim de lo que és la bambolla nacional pròpia. Gràcies. Hola. És que m'he quedat gelat. Com esteu? I ja està. Gràcies a tots per vindre, gràcies a David, no sé si està per ahí, però s'ho va currar molt per
per a que jo vinguera i estic superagraït i el lloc és espectacular i pe de gallina, la veritat. S'ha parlat de moltes coses i jo no volia repetir res del que han dit, en algunes estic d'acord, en altres estic en complet desacord. Simplement volia començar amb una declaració d'optimisme inevitable per una raó. Quan parlem de valencianisme parlem de llengua inevitablement, han d'intentar explicar per què, podia no ser així, val? Però tenim una sort i és que el més normal és que no estiguem així, que no estiguem parlant de valencià i que tot s'haguera acabat allà. Si tenim en compte les circumstàncies històriques. Els valencians no som molt de la heroïcitat, no som un poble que tinguem un himne que parle de tallar caps, de batalles guanyades o perdudes però per a després guanyar unes altres. Tendim més a la ironia de vegades, al sarcasme, al barroquisme, però realment haver arribat fins ací, i un acte com este és una mostra evident, ha sigut contra la història en molts punts. Per això volia fer un recorregut rapidíssim per a intentar entendre este present dolorós en alguns punts i que demana decisions de cara al futur i després plantejar el que jo pense que podien ser algunes de les solucions o sobretot algunes de les preguntes. El valencià d'on ve? El valencià és la llengua dels valencians. La llengua dels valencians. I això és molt important per al present i per al futur. Però que siga la llengua dels valencians vol dir que des del segle XIII ha sigut la que ha bastit, la que ha sigut vertebradora de la institució política en la qual s'han reconegut els valencians fins ara. En la forma de Regne de València des del segle XIII fins al segle principis del XVIII, després en la forma imaginària de pensament d'aquest Regne de València que queda en la literatura, que queda en la consciència col·lectiva, perquè tots se deien valencians així i allà i no existia allà el regne quan arriba la invasió, perquè fou una invasió i això tampoc ho recordem, després de la Guerra de Successió, i després, quan arriben les províncies, encara continua aquesta consciència. Per tant, quan estem dient que la llengua dels valencians és el valencià, hem d'entendre la història. No sé si molts hem parlat del segle... Moltes vegades, si molts de vosaltres heu sentit parlar del segle XVI o del segle XVII, parlem de la batalla d'Almansa, veritat? La batalla d'Almansa és un col·lapse col·lectiu, etc. Abans de la batalla d'Almansa ja havien perdut les classes dirigents. I un dels problemes que tenim és que no les hem recuperades mai, les classes dirigents, llevat d'un moment en què hi hagué un poc de llum que fou el segle XIX, en què part de les classes dirigents valencianes van dir, la llengua està en perill, que fou el moment de Teodor Llorente, la llengua està en perill, aleshores intentem fer alguna cosa. Ells foren molt tímids en això. Sempre, quan arriben els fusterians dels anys 60, se'ls tira la culpa, no, és que Llorente no feu res. Llorente pogué fer el que pogué fer i el que no pogué fer o no volgué, no ho feu. Però el problema que tenim és que tota la nostra història, aquests 8 segles que ens han fet arribar fins ací, qui ha fet possible que estiguem nosaltres ací han sigut, primer, el poble valenciano parlant que no ha necessitat una altra llengua, cosa que ara ja és diferent i això ha canviat, les classes més, podríem dir, de xicoteta burgesia urbana, les classes intel·lectuals, entre cometes, i lletraferides, que han connectat amb el passat literari i l'han fet renaixer i l'han promogut, i després, a nivell polític, i centre-esquerra, perquè per la dreta no ha funcionat mai. Per què dic tot això? Perquè arribats a aquest punt i en aquest recorregut rapidíssim i un poc caòtic que he fet, m'hauria agradat que no fora així, però no tinc molt de temps, en la situació actual hem de ser conscients que estem perdent la força popular perquè ja, vull dir, no és que no necessiten una altra llengua i parlem valencià, és que ara mateixa, fins i tot en comarques, s'està ressentint. Tenim una llengua que és la llengua de cultura perquè s'ha recuperat a partir dels anys 60 i això no ens ho podia llevar ningú, però continuem sense unes classes dirigents decidides. Aleshores, això és el present que tenim. Jo, quan vaig veure l'enquesta d'usos, que molta gent se tirava les mans al cap, perquè són també molt titulars, funcionem així, a cop de titulars, però aquesta enquesta ja la veiem i ja l'escoltàvem feia temps. Hi havia un article d'Enric Sòria que m'agrada molt recordar, que és de 2014, quan encara existia el quadern, que per cert hem perdut. Ell deia, vaig parant l'orella en els pobles de la meva infància, perquè vivo a Barcelona i baixava a Oliva, baixava a Sueca, i deia, la llengua està desapareixent davant dels nostres ulls a tota marxa. Això fa quasi 10 anys d'aquest article. Però per què està desapareixent i què podem fer?
Tenint en compte, d'acord, hem arribat fins ací, hem patit 2 invasions, està el franquisme, estic d'acord que està el franquisme, clar, i el franquisme fou terrible, clar que fou terrible, però abans havien passat moltes coses terribles, i més terribles no tindre una classe dirigent decidida. Què podem fer ara? Aquesta és la gran pregunta. Jo en el present no soc pessimista del tot, vull dir, sempre tindrem això, la llengua no desapareixerà en el segle XXI, perquè com a llengua de cultura no desapareixerà, perquè és molt difícil, ni encara que vinguera Vox en tancs, desmuntar tot el sistema cultural que s'ha muntat des dels anys 60. No s'atrevirien a desmuntar l'escola, a desmuntar les editorials, a desmuntar... perquè això també són diners i això, vamos, no se tirarien pedres al cap. Però sí que ho deixaran, pues això, apagar-se a nivell social i que com a llengua de cultura dure. El tema és què fem. Jo no estic d'acord quan diem parlar valencià és antifeixisme. No? Parlar valencià és parlar valencià. I parlar valencià és parlar la llengua que ha identificat el nostre poble durant 8 segles. Què ocorre? I ahí és on hi ha molt de debat. Què podem fer per a que això continuï sent així? És a dir, que la llengua dels valencians continuï sent el valencià. A nivell afectiu, la que ens identifica. Ahir hem de fer un pensament molt important, perquè és de veres que els discursos actuals o els que s'han dut des dels anys 60 poden servir per a consolidar aquesta llengua de cultura com a tal i que el valencià siga la llengua de les escoles, que no del pati, de les escoles, dels mestres, dels funcionaris d'ajuntaments i dels escriptors i escriptores, però que no siga la llengua social. I podem continuar així, i aleshores dir que és que parlar valencià és d'esquerres i nosaltres... No, jo penso que no hem d'anar per ahí. Ara, és molt complicat, i en això jo penso on hem de fer el pensament important, com canviem el discurs i com fem que aquesta llengua siga la dels valencians, que tots els valencians s'identifiquen amb ella, i que siga, per tant, la llengua a la qual els joves no siguen refractaris. Perquè això és el problema que tenim ara actualment més greu, al meu entendre. Els joves són refractaris al valencià. Comparen el cas basc i acabi, i així n'obrim el debat i ja mos tirem els trastos al cap. El cas basc, per què ha funcionat, entre cometes, una llengua que estava, vamos, directa a la desaparició? Per què ha funcionat ja actualment? Vaig estar fa poc en Vitoria, que és la zona menys bascoparlant d'Euskal Herria, pràcticament, lleva de la zona de baix de Navarra. En Vitoria, la gent d'allà, els joves de 20-30 anys, parlen moltíssim de castellà, però a la primera que te veuen, enseguida te parlen basc. És una marca d'orgull i d'estar allà. És una marca nacional. Entenem? Això no ho tenim així. Però això no ho tenim així per què? Perquè encara estem en un món en què és llengua de cultura i llengua regional. Les classes dirigents i el que és la dreta mediàtica veu el valencià com la llengua dels culturetes i com la llengua regional, en molts casos, en comarques. I a la resta fa guerra. I l'esquerra també, moltes vegades, s'acomoda molt en aquesta visió. No, el valencià, és que jo parlo valencià, són d'esquerres. Això per mi és absurd. I hem de treballar per què? Per fer la llengua. Això tenen molta importància als polítics, però tenim molta importància a tots. En el discurs del dia a dia jo crec que és una cosa que hauríem d'obrir ja. A mi, per exemple, me sobta molt que en estos anys en les Corts el tema de la llengua no ha variat de com venia en els anys 60. O sigui, de la transició cap a sí. Amb una dreta que renuncia completament, que la utilitza per a dir que vienen los catalans, com feia sempre i com feia Blasco Ibáñez en principi de segle, fent el paper de l'espanyolisme més ranci, i amb una esquerra en por d'entrar al debat i quan se parla de llengua acaba parlant dels drets de no sé què. No, si jo no estic en contra de que se parli dels drets de lo que siga, però si t'estan interpel·lant en la llengua, tu contesta en la llengua, no tingues por. L'esquerra, entre estar confortablement assentada de vegades en aquesta llengua de cultura i en tindre contents els sectors culturals, funcionarials, etc. I la dreta, havent renunciat completament i no havent articulat en cap moment una proposta que la incloguera, van passant els anys. I el problema és que van passant els anys, però el múscul popular l'anem perdent. Per tant, de tot el que he dit, què voldria? Pues ara que voldria que me digueren no, tot això és fals i no sé què, i tingueren realment un debat. Perquè de les qüestions, de les reunions com la d'avui, almenys han deixat preguntes. Si continuem com fins ara, el panorama a llarg termini jo crec que tot el món el pot veure clar. Una llengua de cultura sense parlants a nivell de llengua normal i arribat al segle XXII se podrà repetir això, però serà ja purament una reunió com les que se fan encara en Occitània amb l'occità.
Eixes són les preguntes, jo no tinc les respostes, però pense que fer un recorregut de com hem arribat fins ací, renovar el discurs, fer un discurs per al segle XXI, fer un discurs que interpel·li als valencians, que interpel·li a tots els valencians, que no lligue la llengua a una bandera, perquè la llengua és la bandera i no necessitem cap altra. Quan parlem de banderes ja en tenim i parlem de política, per a mi són les preguntes i per a mi el debat real i pel que estem avui així és eixe. I moltes gràcies, perquè la veritat no estic acostumat a que m'escolten quan parle. I és meravellós, tanta gent... Sí. Lo mal és que mola molt i podries estar xerrant, que igual la gent ja ha desconnectat i no t'està fent cas. Per tant, sé que no he seguit un ordre molt identificable, però sí que he intentat això, pensar que, i ho hem de tindre clar, hem arribat fins ací, la nostra història ha sigut complicadíssima, les circumstàncies no han sigut fàcils i hem pogut superar-les, però ja no val el discurs creat i consolidat després dels anys 60 en la democràcia. Ja no val si el que volem és que passe com en el País Basc, una llengua en una situació molt complicada ha pogut sostindre's i fins i tot avançar, i per això necessitem classes urbanes i per això necessitem classes dirigents una miqueta més implicades. No tinc les solucions, tinc les preguntes, per tant ara sí que podem parlar. Per tant, culpa meva probablement. Un minutet, per favor, ara sí, un minutet, perquè alguna gent potser vol dir alguna coseta. Un minutet cada un i després passarem, però també, per favor, molt ràpid. Bueno, un minutet breu, 4 apunts històrics. El País Basc tenen concert econòmic. En Espanya, quan se vota, enguany és any electoral, mireu les eleccions generals, se vota a tota Espanya igual, PP, PSOE, llevat del País Basc i a Catalunya. Això també vol dir alguna cosa. I després què passa? Que l'autonomia per a mi és una estafa. Així aprovem una llei d'educació, tantes hores de valencià, inclús en Catalunya, i després te'n venden la plana els jutges o des de Madrid i tal. Per què tenim autonomia? Som com el fill que viu a casa els pares, però els pares se queden al jornal. És l'autonomia que tenim. Val. Jo vaig a fer 2 apunts ràpids. Per si no se m'ha entès, quan parlava de parlar valencià és fer antifeixisme, crec que reiteradament he dit que és una consigna per a castellanoparlants, per a gent que no se va apropar a la nostra llengua. Òbviament que el valencià ha de ser la llengua normal i que hi ha valencianoparlants de dretes i hi ha valencianoparlants d'esquerres, però aquí el problema que tenim davant és que dintre de 50 anys no tindrem valencianoparlants. És que ens anem a morir si no canviem d'estratègies. O això, o serà una llengua de cultura i vindrem aquí 4 convençuts, jo tindré 70 anys o 80 i vindrem aquí i direm la perorata i ja serem 4. Aleshores jo crec que hem de començar a fer un pensament col·lectiu i per això està molt bé això que estem fent. Però sobretot jo volia dir alguna cosa sobre protecció. La individualitat està molt bé i jo sóc molt convençuda i vos vaig a contar una cosa que no he dit públicament. Crec que molts dels que estareu convençuts sabeu que jo vaig tindre un embaràs i que jo el vaig perdre perquè vaig patir una discriminació lingüística mentre avortava en l'Hospital Clínic de València i ho vaig passar molt malament. Sincerament, va ser una de les pitjors experiències de la meva vida. Jo soc castellanoparlant, jo vaig triar parlar valencià i jo no podia entrar, entrava a soles perquè estàvem en pandèmia i això és una altra cosa. Vaig entrar a soles a patir un avortament en urgències i jo vaig parlar en valencià i no se'm va deixar. I quan vaig eixir i estava el meu home expectant per a saber què estava passant, jo el primer que li vaig dir és no m'han deixat parlar en valencià. O sigui que això era el trauma, fins a aquest nivell, no? I jo estic molt convençuda. I jo crec que ningú així dubtarà, i com a presidenta d'una entitat sobiranista, del meu compromís amb la llengua. Però la següent vegada que vaig anar al metge vaig parlar en castellà. Perquè tenia por de tornar a patir el que havia patit. Aleshores, individualment podem fer molt. Però si després el meu govern fa un requisit on les persones que treballen a la sanitat no han de parlar valencià, el que estan fent és que persones com jo hagin de patir i hagin de sacrificar-nos i hagin de ser màrtirs per anar al metge. No. Individualment podem fer moltes coses, clar que sí, però la protecció dels nostres quan fan lleis és el que hem de reclamar.
estic d'acord en el que s'ha dit, insistís fent resum com feia Zaya. Quan parlem d'individualitat no és fer màrtirs, clar, no és això, però com dia Hannah Arendt, no som humans, és l'humà en interrelació amb els altres. Per tant, jo sí que trobo important l'activisme de cadascú, descarregat precisament d'això, d'aquesta qualitat de màrtir, de ser cultureta, de ser... Quan parla de prestigiar la llengua, parla de que siguin referents socials, de que l'oci siga en valencià, de que n'hi hagi una normalitat, perquè precisament si deixa de ser la cosa estranya, la cosa per a un públic selecte, quan tornes a poder fer-ho tot en valencià, és quan la gent veurà que aquesta llengua és útil i que aquesta llengua se pot aproximar. Perquè si puc fer-ho tot en castellà i m'atenen a totes bandes en castellà i els que tenen una altra llengua renuncien a ella, per a què vaig a esforçar-me jo, no? Des d'aquest lloc. I evidentment el prestigi de la llengua passa per un millor autogovern o per un real autogovern i no la fantasia que tenim ara, i perquè els poders polítics, com deia Carles, facin un pas avant i facin pròpia la llengua i no siga l'anècdota en el discurs o en les compareixences públiques i en les publicacions en xarxes i en comunicacions a tot arreu. Clar, quan tenim responsables polítics fent ús correcte de la llengua, segurament li donem un valor i una importància, no? Però jo sí que crec en la força de la gent, no individual, sinó en la interrelació de la gent i, per tant, com a col·lectiu. Sí, un minutet. Jo no res, vull dir, m'agradaria ara simplement que si algú té alguna pregunta, algun comentari, en fer-ho. Jo he dit el que pense, val? Que ens pot guanyar el pessimisme, sí, però tenint en compte que ja estàvem morts, i en el fons la història ens ho demostrava ja en el segle XX, i llegint-la calmadament ens adonem que dius, hòstia, com hem pogut arribar fins ací, doncs ara el menys que podem fer és continuar. Seria absurd deixar, i jo no tinc cap intenció de deixar-ho, encara que en els moments més de sono, que me recordo jo el sopar de divendres, si m'hagueu vist, soc dues persones diferents, estava dient a la mierda, això ja està tot perdut, no sé què, però no és de veres, vull dir, hem arribat fins ací i hem de continuar, però sí que és de veres, i jo insistís, que no podem continuar amb el mateix discurs, i quan dic discurs no és un discurs polític cenyit a pujar a l'escó de les Corts i parlar, sinó el discurs de com ens entenen els valencians i com ens entenen dins del valencianisme. Per a mi està esgotat ser discurs que s'ha promocionat des de la transició. Jo sé que en això hi ha molt de debat, sé que en això podríem debatre moltíssim, però el primer pas per a una identificació col·lectiva global dels valencians passa per desetiquetar la llengua i fer-la la de tots. I jo sé que hi ha gent molt interessada a que això no passe, a la dreta i a l'esquerra, a un costat i un altre. I jo ho sé, jo sé que estic apel·lant a, per favor, que hi hagi algo global i tenim una dreta mediàtica i institucional que és punyalar rere punyalar. Però si no hi ha una globalitat darrere la llengua, me pareix molt complicat, perquè una llengua etiquetada és una llengua ja reduïda a un aspecte social concret, i és el que estàvem parlant. I això els joves ho veuen fàcil, Els joves parlen en castellà perquè no té etiqueta. Aleshores, mira, per a no etiquetar-me jo, d'acord? I no res, feu alguna pregunta, alguna reflexió? Per favor, és que anem molt malament, perquè m'han renyit ja, perquè n'hi ha altra gent que també ha de fer activitats. Sí, no, que parlen però rapidet, per favor. No, jo simplement volia comentar... 5 intervencions ja van, No, simplement la importància de recuperar espais de socialització en valencià de xiquella i de joves. Vull dir, l'escola està molt mal, però està millor que abans. Però els espais de socialització i d'oci educatiu és una batalla que hem perdut, perquè des de la transició els espais d'oci educatiu sí que era modern que foren en valencià. I actualment el modern és que siguin en castellà. Aleshores, des d'Acció Cultural estem treballant, l'Escola d'Animació d'Acció Cultural, que estem formant monitors i monitores, són de 22 escoles que hi ha en el País Valencià reconegudes, només ho fem els cursos en valencià, una que hi ha en Castelló i nosaltres. Totes les altres estan formant monitors i monitores en castellà, això vol dir que les cançonetes que després faran en les escoletes d'estiu, tot allò que fan, ho faran en castellà. I aquest espai l'estem perdent. I cal recuperar espais d'oci educatiu on la xicalla i els joves es socialitzen en valencià i siga la seva llengua normal de relació, perquè si no ens trobem en què
xiquella formada en valencià, després, en les seues amistats fora de l'escola, relaciona en castellà. I ahir tenim també l'altre projecte que hem posat en marxa d'escoltes del País Valencià, uns escoltes laics en valencià que ja tenim el primer agrupament. Ahir estem treballant des d'Acció Cultural i jo crec que això és un espai que hauríem de pensar que és fonamental per a recuperar la llengua en aquest país. Moltes gràcies. A veure, No, fica davant. m'alegra molt que hagis parlat de Hannah Arendt. Perdó, fica allà davant. Com? Ah, vale. M'alegra molt que hagi parlat de Hannah Arendt perquè m'ha vingut a la idea una cosa. Hannah Arendt va dir que l'Estat en aquest moment va promocionar el nazisme i tota la gent s'ho va creure. Pues ja està. Nosaltres el que tenim que promocionar és un estat valencià lliure amigues immigrants, que quan tenen que venir aquí a adquirir la nacionalitat, ve l'Institut Cervantes a veure si saben castellà, però de valencià res. És a dir, estem dintre d'una anormalitat total i jo crec que l'única solució, jo propose que ens aboquem a un estat valencià lliure i sobirà i s'ha d'acabar els cuentos ja. Gràcies. Bon dia a tots i totes, moltes gràcies per les vostres intervencions. Tres coses molt ràpides. Una, el poble valencià, els homes i les dones, no han tingut classe dirigent en clau de país des del 400. Sobretot des de les Germanies. Tenim classe dominant, que no és el mateix. Per tant, cal construir la classe dirigent en nom de la immensa majoria del nostre poble. La segona qüestió és que la llengua és la forma en què un poble qualsevol parla de si mateix. Però el poble nostre que tenim, per exemple, quan Fuster en el 62 va publicar Nosaltres els valencians, eren 2,5 milions de persones. Ara som més de 5 milions. Més del 50% de la població, de les persones nouvingudes, venen, i si no n'hi ha una arquitectura en defensa de la llengua pròpia del País Valencià, resulta que s'integren exclusivament en la llengua de l'Estat, amb la qual cosa estem generant més i més castellanoparlants. I després una qüestió també, quan parlem de les condicions de vida. Jo estic convençut de que mecanismes ideològics per a minoritzar una llengua són molts i molt diversos, però estic convençut que n'hi ha un determinant, i és que l'estat dominant o la classe dominant de l'estat dominant ataca les nostres llengües i les minoritza per a poder ser més fàcilment espoliats i explotats i oprimits. Ara mateix, al nostre poble, devem cada valencià i cada valenciana gairebé 11.000 euros simplement per amortitzar el deute que ens han obligat a tindre. Són, com a autonomia, l'autonomia més endeutada de l'Estat. Patint un espoli sistemàtic, patint infrainversions des de sempre. És conegut que almenys des del 1900, des de fa 123 anys, les inversions estatals en el País Valencià han sigut un 19% menys que la mitjana de l'Estat. On la nostra llengua serveix també per a reivindicar la recuperació de la nostra capacitat plena d'autogovern, de poder decidir sobre els nostres recursos, o la llengua simplement romandrà com una qüestió marginal. Hem d'utilitzar la llengua com a expressió de tota la cultura i la cultura com a expressió d'una forma de viure, la nostra, i per tant d'apoderar-nos del conjunt de les eines que nosaltres, tots i totes, som capaços de generar. Gràcies. Jo és molt ràpid. Primera, donar-li les gràcies a tots, en especial a Hannah, perquè m'has fet molt orgullós quan has dit que el que es passava del castellà al valencià feia un acte antifascisme. Jo me vaig anar a casa ja més paga que un xinxó. Però vull preguntar o dir una altra cosa. A vegades no es vincula massa el nacionalisme en el valencià, per exemple. Jo sí que vull parlar valencià, però no me sentic gens nacionalista.
no es podría desvincular, esa es la pregunta. Sí, jo dos apunts breus, un personal i l'altre polític. En el personal, jo vaig néixer, vivia a València, al barri Sant Marcelí, era Sant Marcelino en aquell moment, i jo era castellano parlant, de família de fora, i fins al 92 he sigut castellano parlant. Jo vaig venir al 92 a la Plana, inversió, vaig voler començar a aprendre i a estimar el valencià, costava que la gent parlara, ja sabeu allò de parleu-me valencià que jo he d'aprendre, al 92, i bueno, en fi, va ser un procés d'inversió del que avui m'estime la llengua, soc valenciano parlant i soc militant en la defensa, no? I això és precís. I un apunt polític, jo soc diputada al Congrés per Unides Podem i jo vull dir que pel tema de la correlació de forces, allà al Congrés, el grup confederal, hem treballat, hem defensat la qüestió de la reciprocitat, el dret civil valencià, l'audiovisual valencià, en propostes d'acció cultural, en fi, qüestions del territori, finançament, etc. Però bueno, som una força que no tenim majoria al govern ni per descomptat al Congrés. La correlació de forces és importantíssima, de forces que defensem el valencià, la cultura, la nostra llengua i els nostres valors també a aquestes institucions. Gràcies. La veritat és que ens ha faltat temps, ho lamentem molt, però ja és que és un tema, com és molt polèmic. Bon dia. En primer lloc, demanar-vos disculpes perquè mos han solapat ja moltes coses. Estaríem hores i hores parlant d'aquest tema, el que passa és que no mos dona temps. Per tant, molt ràpidament, des de l'Ajuntament de Betxí, Juntament en Acció Cultural del País Valencià i Decidim, vos donem les gràcies en primer lloc a els 5 per haver volgut participar i estar ací avui. També donar-vos les gràcies a vosaltres perquè estos debats i aquestes tertúlies sense vosaltres tampoc serien possible. És molt important portar debats i tertúlies com és esta, de la importància del valencià i el seguir parlant i el seguir defendent la nostra llengua. Aixina que, de veritat, moltíssimes gràcies. Ara recordeu que tocaran els dolçainers i tabaleters de Betxí, juntament en la Muixaranga, i després farem el concert de Dani Miquel. Gràcies per assistir.
Un carro carrega de garrofes, carrega amunt, carrega avall. Un carro carrega de garrofes, carrega amunt, carrega avall. És fort! Un carro carrega de garrofes, carrega amunt, carrega avall. Un carro carrega de garrofes, carrega amunt, carrega avall. Vai. Verd, és el vestit que porte, perquè m'agrada el verd de l'horta, perquè mon pare és un llaurador. Ahí, mans amunt! Verd, és el vestit que porte, verd, és tot el que jo dic, perquè m'agrada el verd de l'horta, perquè mon pare és un vermell jove. Álvar, mira, un calo carrega de galofes, carrega la multa, carrega la vall. ¿Vos sí? Un calo carrega de galofes, els valencians i les valencianes són de llengües. Carrega la multa, carrega la vall. Última, un calo carrega de galofes, carrega la multa, carrega la vall. Blau, és el vestit que porte, perquè m'agrada el blau de la mar, perquè ma mare és una sardina. Una marinera, mans amunt! Blau, és el vestit que porte, blau, és tot el que jo tinc, perquè m'agrada el blau de la mar, perquè ma mare és una marinera. Ajuda'm, Maravilla, com diria un francès carro? Carro. Que me parla. I com seria l'embarbussament? L'embarbussament! Això és molt intel·ligent. Un carro carregat de garrofes, en l'anglès, carretera amunt, carretera... Cada vegada ho fa més llarg. Vinga, que anem a cantar en francès. Dime, i jo vaig a cantar en francès. Moi. Un, tres, ma. Un carro carrega de garrofes, carretera amunt, carretera avall. No vist? Un carro carrega de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Un carro carrega de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Mare en cagui. Un carro carrega de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Roig, és el vestit que porte, perquè m'agrada el roig de la flama, perquè mon pare és un comunista. És un bomber. Passa'm allà. Roig, és el vestit que porte, roig, és tot el que jo dic, perquè m'agrada el roig de la flama, perquè mon pare és un bomber. I ara cada ull cada una, el carro que cante com li dóna la gana, que quan es roda, més faena fa. 1, 2, 3. Un carro carrega de garrofes, carrega la munt, avall! Un carro carrega de garrofes, carrega la munt, carrega avall. Un carro carrega de garrofes, carrega la munt, carrega avall. Un carro carrega de garrofes, carrega la munt, carrega avall. Que no la sabeu! Que sí que la sabeu! No! Sí! No! A veure, no, sí. La macereta se'n va al mercat i el dilluns se'ns compra. Sé que la coneixen! Vinga, braç en alt, que anem a fer el lluç. Braç en alt qui puga, el que li fa sobre els sobacos que no l'alce, Des d'ací se veu tot, pardals. I el lluç en un peix que fa així. Molt bé.